Bon dia. La primera novetat és la situació dels pous. Quatre dels sis pous que analitza regularment l'Ajuntament cada mes presenten nivells de concentració de nitrats molt per damunt del permès. Per tant, l'aigua que subministren els existents a Calallonga, Favarig, Turó i Llucmassana ara mateix no seria apta. Una situació, però, que no és nova al municipi i que, d'altra banda, deixa patent l'urgència que té Maó de posar en marxa la planta desnitrificadora a la zona de Malbuja, una instal·lació que va començar a promoure ara fa 2 anys i que, de fet, ja hauria d'estar en funcionament, però el recurs presentat per una de les dues empreses que se van interessar per construir-la ha tingut paralitzat tot el procediment durant mig any. La resolució del tribunal ha deixat fora de concurs la millor oferta, tot i que l'empresa a qui finalment s'ha adjudicat el servei, aquesta obra, Proveïments de l'Aigua, es compromet a construir la planta desnitrificadora per menys diners, 609.000 euros, i també per menys temps, és a dir, en lloc dels 7 mesos previstos inicialment, en només 5 mesos i mig. Si tot va segons el previst, la planta es posarà en marxa en el darrer trimestre de l'any. Bueno, els terminis, des de que tinguem tots els permisos per començar s'obra, són de 5 mesos de construcció de s'obra civil i posada en marxa del sistema i fer les primeres proves pilot. Són 5 mesos el que està calculat. Esperem que es pugui mantenir aquests terminis i posar-ho en marxa el més fes possible.